I Sitges també va escalfant motors per la Festa Major en honor a Sant Bartomeu. I ho fan amb una exposició sobre el centenari del drac de Sitges. L'exposició Drac de l'Aigua al Foc, 100 anys de fera foguera, compta amb el protagonista de la mostra com a plat principal. I és que aquest 2022 el drac de Sitges torna al 1922. A través de la investigació que s'ha fet per explicar la història de la fera, s'ha descobert que quan va sortir al carrer per primera vegada ho va fer amb uns colors més ataronjats i no tan blavosos com es creia. Per això aquest any el drac s'ha repintat per tornar als orígens. Així doncs, a partir d'ara, el drac de Sitges lluirà colors més ataronjats, tant pel cos com per la cara, i també uns ulls negres propis d'un peix convertit en monstre marí. A part d'això, a la mostra s'explica l'evolució de la figura de Ferrer Pino des de l'any 1922 fins a l'actualitat, i es pot observar alguns dels colors i formes que ha lluït a través d'unes maquetes. A més, l'exposició també s'hi poden veure fotografies, objectes, sons o material documental inèdit. La mostra organitzada per l'Ajuntament Sitgetà i la Colla del Drac es podrà visitar fins al 25 de setembre al Mercat Vell de Sitges.